Ara sí. Bé, com us deia abans, gràcies a la Maria i la Mariona pels entrepans i pel pastís. Seguim. A Collserola, més d'un 60% de les 8.300 hectàrees del territori és de propietat privada, i això ja n'heu parlat també. La gestió d'aquestes finques és complicada, tant per una banda per la seva disgregació i parcel·lació, com per les característiques del territori que dificulten les seves activitats, ja siguin agrària, ramadera o forestal al parc. Aquest any s'ha constituït l'associació Collserola Iniciatives. Amb la creació d'aquesta associació que vol agrupar a tots els propietaris i titulars d'activitats i d'iniciatives particulars, evidentment, la gestió d'aquestes finques rep un nou impuls. En Manel Ferrer, arquitecte, és qui presideix aquesta nova associació i seguidament ell ens parlarà sobre la ponència de les problemàtiques dels edificis patrimonials i finques privades de Collserola. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies per haver-me convidat. Aquesta setmana he tingut la sort d'estar aquí a Cerdanyola per motius similars relacionats amb el patrimoni en dues ocasions, avui mateix i l'altre dia que vaig anar a la presentació del llibre dels masos de Sant Iscle de les Feixes de Rodalia del Miquel Sánchez. Realment va ser interessant. Recuperar una mica el que tu parlaves, Joan Carles, de la Torre Bertran, que en deien aquell nom tan bonic, tan noucentista, bones hores. Era la finca original, un detall, la finca original tenia a la vora de 300 hectàrees i és la que es ven al cementiri per després al futur cementiri. Era una finca que no tenia res a veure i tal com la coneixem ara amb el Lluís Bertran, que jo recordo per edat, un home en fi de família de textil i tal. Soc Manel Ferrer, que soc arquitecte, he exercit d'arquitecte a l'Ajuntament de Barcelona durant un temps i després m'he dedicat a temes particulars. Fa un temps, de la mà de l'àrea metropolitana, sobretot se'ns va demanar, em van citar per veure si podíem crear una associació de propietaris que pogués tenir una veu per interlocutar, paraula que es diu ara, amb l'administració d'una manera més còmoda. D'aquest 60% de la Serra de Collserola, que és propietat privada, doncs es parla d'uns 1.000 propietaris, que ho hem dit diverses vegades. Aquests 1.000 propietaris, com podeu comprendre, van des de finques de 600 metres quadrats fins a finques de, probablement la més grossa deu ser Vall d'Aura, amb 130 hectàrees. Jo formo, juntament amb els meus germans, som propietaris de Can Ferrer, que es dona la circumstància de que, a més, és en el municipi, el 90% de la finca és el municipi de Cerdanyola, penjada des de la carena en el municipi de Barcelona, amb aquest 10% o 7% municipi de Barcelona. Vam fer l'associació, en aquest moment és una associació, diguéssim, inscrita en el registre de la Generalitat de fa relativament poc. Els que hem estat coincidit tantes vegades doncs m'ho han sentit dir moltes vegades. L'associació també pretenia no ser estrictament una associació de propietaris tal com diu una mica el nom, sinó Collserola Iniciatives, en el sentit que era benvingut i és benvingut tothom que s'assumi a qualsevol interès per Collserola, en aquest cas des del món privat. Això no va ser possible per raons jurídiques i havia de ser estrictament una associació
propietaris. Al final vam fer uns estatuts que van valdre de cara a la inscripció, de que hi havia els propietaris amb veu i vot, per entendre'ns que són estrictament els propietaris, i després hi ha el que en diem socis col·laboradors, que pot ser qualsevol altre, des de que s'hi pugui sumar en aquest conjunt. Vol ser, evidentment, col·laboradora, com molts de vosaltres sabeu, i miro el consorci, col·laboradora sempre amb l'administració, mai en cap cas. Home, esclar, tindrem la defensa, doncs, evidentment, dels propietaris, però bueno, en definitiva, aquesta distinció que el propi programa fa entre, en aquest cas, defensa del patrimoni, tant és que sigui públic com privat, no sé si m'enteneu. Jo crec que la problemàtica és la mateixa. Can Ferrer, concretament, no està en el catàleg. Can Ferrer, i deixeu-me centrar sobre casa meva, Can Ferrer tenia la seu vella, o Can Ferrer vell, que en diuen a baix dels camps, és a dir, el pla que ja toca a Can Catà, a davant de Calloses. En queden uns restos, molt poca cosa. Allà hi havia el que en dèiem la barraca, que era un rectangle amb bastanta gràcia, a una mitja volta, una mitja volta, que un dels problemes que tots tenim, el meu pare es va esforçar en conservar-ho, pintar-ho, arreglar-ho, posar-hi el que vulguis. Un dels problemes que tenim, evidentment, que ens hi referirem o que ens hi podem referir en un minut després, és el tema del gambarrisme, de la seguretat, el tema propi d'un puesto, d'un lloc tan allunyat com és aquest, a pesar que està tocant el camí, diguéssim, Cerdanyola-Barcelona, per entendre'ns. I després es va aquesta casa meva, els meus molt abans passats, se'n van anar directament al Pla de Barcelona. Van passar a Can Ferrer, a Sant Martí i després a Sant Andreu. I el que és on hi ha ara la casa, que no té major importància, potser alguna part més interessant, una casa feta a trossos, era en el seu moment un refugi de caça. Hi havia molta caça a Collserola i era un refugi de caça, un lloc on tenien els gossos, on si plovia s'hi refugiaven i es podien escalfar a l'hivern. Continua sent Can Ferrer amb gran protesta de molta part del camp que acabarà, no sento, continua sent un coto de caça, com se diu, en fi, un coto de caça que ara en aquest moment no caça ningú, simplement els porcs senglars, quan de tant en tant es fan aquestes batudes i que es pot fer d'una manera una mica més organitzada. Dit això, que ja insisteixo, no sé massa per què ho explico, doncs nosaltres com a associació ens hem dedicat fonamentalment, que per això la meva intervenció no té ni PowerPoint ni d'una modèstia absoluta, i així vull que sigui, ens hem dedicat fonamentalment a poder enfocar, juntament amb l'administració, amb el consorci, el tema del patrimoni, diguéssim, natural. En definitiva, poder enfocar des de molts punts de vista a l'evitar el possible incendi. La conservació del patrimoni també pressuposa que el que ha de fer segur és no cremar-se. Collserola disposa d'un instrument que almenys tothom creu important, que és el PPP, que en diem amb el nom, perímetre de protecció prioritària, sempre és una cosa que em costa. És a dir, de les 8.000 hectàrees, jo crec que un 10%, 800 hectàrees, per entendre'ns, aquest document important, jo crec que tècnicament molt valuós, especifica i delimita unes àrees on l'actuació per evitar
la propagació, o si més no el refugi, esperant el foc, per poder-lo atacar amb més fortuna, doncs especifica una sèrie d'àrees que és amb el que, insisteixo, econòmicament de totes les administracions o en general de les administracions, doncs poder actuar en aquestes 800 hectàrees. Després ja que mantenir-ho això, que és un altre problema, perquè esclar, si d'aquí 10 anys o d'aquí 15 anys hi hem de tornar, doncs és bastant així, vull dir, ara estem amb el tema de la silvopastura, intentant introduir el burro català, que no deixa de ser quasi com un xiste, cabres, pens, que poguessin mantenir aquestes zones. És a dir, el bosc, anys enrere, que jo encara ho he conegut, es mantenia d'una manera natural. És a dir, fer cargols i anar uns camps que s'obrien, etc. Ara ho fem d'una manera artificial, només hi posem diners. I mantenir el patrimoni, a part del tema que dèiem d'incendi, també seria això, és a dir, intentar, difícil, a Collserola, intentar posar en valor i poder tenir uns ingressos, diguéssim, paraula potser no ajustada, patrimonial per poder mantenir aquest patrimoni. Això és molt difícil i és una de les primeres, per entendre'ns, dificultats. És a dir, hi ha una dificultat, jo crec, fonamentalment econòmica, que evidentment, com es deia abans, que deia la idea, doncs, tenim tant l'administració com els particulars. Coneixo bastants casos, no estrictament de Collserola, de Cerdanyola, sinó casos de gent que se'ls està enrunant una masia, com podria ser Campbell, etc. I esclar, allò val una fortuna, val molts diners. I, en fi, insistir en aquest tema de que Collserola, estem parlant del llac de Sant Maurici, estem parlant del parc de la Ciutadella, que queda en aquest lloc que el podem acostar, exagero per les dues parts, però queda en aquest puesto que no deixa de ser un parc periurbà on l'explotació, diguéssim, econòmica, per entendre'ns, doncs és impossible, si més no per la novetat també del propi bosc. Abans la vinya era majoritària i per tant el bosc té des de la filoxera 120 anys, no tenim altra cosa. En fi, si dintre d'aquest patrimoni, que hi ha gent que ho ha exposat molt millor que jo i que ho té molt més present que jo, evidentment, perquè insisteixo, a nivell d'associació no és un tema que hagin tractat així, ja vindrà, suposo. Si el tema de patrimoni, a mi, inclús com a arquitecte, m'interessa molt el que és el tema paisatge. El paisatge forma part, evidentment, del patrimoni, inclús podria dir que forma com a acompanyament del patrimoni arquitectònic, per entendre'ns. En el cas de Cerdanyola, i d'acord amb aquest llibre també, s'estructuren aquest parell de torrents, com pugui ser el de Sant Iscle i el de Valldaura, amb la qual hi ha aquest seguit de velles cases i de vells masos molt importants, molt importants, des de tots els punts de vista. No parlem ja de Can Valldaura, que té una importància, si més no, històrica, importantíssima. En fi, el tema del patrimoni, del paisatge, és un tema que valdria la pena que des dels particulars i des de les administracions procuréssim cuidar al màxim, que també forma part, és a dir, tots aquests instruments
o finançaments finançaments de la gestió forestal que hauria probablement de tenir més en compte. Una de les discussions últimes, últimes, no tan últimes, i de sempre, la gestió forestal fins a quin punt. Hi ha dues visions molt diferents, des d'un bombero, per entendre'ns, fins a un naturalista, on ens hem d'aturar. Hi ha molta gent que sosté que, evidentment, que forma part d'això que dèiem del paisatge, que el bosc mediterrani és així i que què hi vols fer? Però, el dia que això passés, seria terrible. I hem d'evitar per tots els medis que això evidentment passi. Quina manera... Nosaltres, i amb això acabo, el tema aquest més de prevenció d'incendis, que insisteixo, és un primer pas també per protegir el patrimoni, no tan sols de les finques rústiques o forestals i agrícoles, sinó inclús nuclis de població que pugui haver allà. Jo sembla que he llegit, no m'ho crec massa, que entre la gent que viu a Collserola, incloent-hi Vallvidreres, les Planes, etc., i a les seves vores estem parlant, no m'ho crec, de 250.000 persones. Trobo que... Però hi ha molta gent, és a dir, hi ha molt patrimoni en joc i hi ha vides humanes realment en joc. Aquí tenim el finançament públic, que jo crec que tard o d'hora l'hauríem d'alliberar d'aquesta càrrega exclusivament de poder de donar diners per la gestió forestal, i ara aquest hivern hem encetat a l'associació i amb la col·laboració inestimable del Centre del Propietat Forestal i del propi Consorci el que serien els crèdits climàtics, que no m'estendré, però vull dir, en definitiva acabo és una inversió de les empreses. Podem llavors discutir, jo m'he sentit dir de tot, i el greenwashing i el no greenwashing, però unes empreses que per lo que sigui, elles tenen les seves raons, posen uns diners avui per avui completament voluntàries. Teníem l'esperança que això un dia o altre acabaria sent obligatori, però tal com van les coses al món em sembla que no ho serà. Dit això, si volem que la gent visqui a Collserola, em refereixo als masos i aquests es posin, evidentment, per exemple, hem de poder tenir les infraestructures bàsiques amb l'ajuda, no sé d'aquí, amb l'ajuda de tothom, les infraestructures bàsiques, és a dir, que els arribi aigua, que puguin tenir llum, que puguin tenir fibra. Nosaltres, a Can Ferrer, ho poso com a exemple, teníem la central de la fibra, com s'ha dit aquí, a baix a Can Masdeu. Les companyies, en aquest cas la companyia no recordo quin és, subvencionava, pagava la instal·lació de fibra si aquesta central on arribava la fibra estava a menys, com un màxim de 400 metres. I aquesta estava a 432, m'ho invento, una mica més. Bé, doncs ja la pagarem nosaltres, la diferència. Que no ho pot fer vostè, 2 anys per tenir fibra. Tenim un problema d'aigua, és evident, com té tothom, però vull dir, no hi ha ni la possibilitat de dir, escolti, costi el que costi, jo em vull proveir de la xarxa, has de tenir-ho molt bé, per exemple, no sé, Can Catà té aigua directament de la xarxa del cementiri, diguéssim, però ho has de tenir així, si no has d'estar molt a les vores per poder-ho tenir, perquè si no ho tens. Per tant, aquest tema és un tema que
evidentment probablement ni ens toca a nosaltres, però que nosaltres hauríem de poder solventar d'alguna manera. Què més? El tema que dèiem abans de la vigilància, és a dir, continuem tenint 9 guàrdies urbanes, per entendre'ns, fins a tal punt que a casa nostra, que part és Cerdanyola el 90% i el 10% és Barcelona, la guàrdia urbana quan arriba amb una línia virtual es paga la de Barcelona. Això no em toca a mi, ni jo puc decidir-ho i segurament cap dels que estem aquí, però això no té cap sentit. És a dir, que la vigilància amb capacitat sancionadora no hauria de ser de nou direccions, de nou d'això, hauria de ser realment, quan serà a les 1, hauria de ser, jo ja sé que ja em puc equivocar, i m'estic ficant en camisa d'11 vares, però valdria la pena tenir-ho present. Les pintades, ja pots tenir els fons que ara estem arreglant, aquella que hi ha, diguéssim, a la vora del Turó Blau, que ara no recordo com se diu, jo he arribat a veure'l algun dia d'hivern, completament destrossada, per descomptat, però no perquè fos hivern, i un foc encès i ningú, un foc encès. Una cosa... És a dir, s'hauria de fer, s'hauria d'apretar amb aquest tema de la vigilància. De la vigilància potser és la paraula, però... que no hi sentiu? Vale. Després, sí, lligat a això, el tema d'ús i abús, diguéssim. No deixar ser un parc natural doncs molt usat, amb el consorci s'està treballant, amb una comissió especial per al tema, per exemple, dels esdeveniments deportius, el tema de l'ús de bicicletes, que no us ho podem imaginar. És a dir, aquest eix que jo proposo, restaurar entre tots, com pugui ser el que més m'afectaria a mi, ja que som a Cerdanyola, el Torrent de Sant Iscle, no us podeu imaginar com està amb alguns trossos, no us ho podeu imaginar. És una destrossa absoluta. Per una mica l'inconsciència, tot allò no és meu, a mi què m'expliques, a mi el que m'interessa és anar en bicicleta. I després simplement, i amb això acabaria, afegiu-se que qui ha deixat de dir-m'ho en el moment en què tocava, concretament a casa nostra, jo tinc 72 anys, em fa 42, degut a l'incendi forestal provinent de Can Masdeu, provinent de la banda de baix de Barcelona, es va cremar tota la part de dalt. On realment hi havia, sempre passa això, on hi havia el més interessant, des de tots els punts de vista, des del punt de vista purament documental de la pròpia finca, fins a sentimental, però una cosa, diguéssim, sentimentalment devastadora, arribar perquè sabies que s'havia produït i a través de les finestres del pis de dalt veure el cel. Vull dir, mira, estava amb aquella una mica d'inconsciència, molt voltada de pins, molt dissimulada i tal, adéu-siau llanes. Dit això, que ha sigut perquè tinc aquesta merdeta de punts, dius que no direm ni noms ni llocs ni d'això, però sí que hi ha un tema també amb temes de conservació i d'administració, un tema, jo ho entenc perfectament, he sigut arquitecte municipal, de lentitud. Hi ha gent que no està aquí, però que per tenir
una llicència d'una substitució, en parlàvem amb el Joan Carles per telèfon, d'una substitució d'una uralita fa 8 mesos que no en sap res. Si és consorci, si és l'Ajuntament, no ho sé. Però escolti, no fer punyetes. No estic parlant d'un capritx, estic parlant inclús d'un tema d'uralita. I després parlant, també concretant, hi ha coses ja menors, el tema que deies el Joan Carles, que jo també en parlàvem l'altre dia, del tema, n'hi ha d'altres, lligats als usos, però del tema, perdoneu, del tema de la divisió horitzontal. La divisió horitzontal realment no és el mateix conservar una finca, una casa, un patrimoni entre un que entre 4. No voldria posar l'exemple fàcil dels meus germans i jo, però jo estic segur que a casa meva hi viuria algun germà. En canvi, ara no hi pot viure, hi anem circumstancialment, caps de setmana i tal, que és una cosa que dic, pot semblar una tonteria, però és a dir, farem una divisió horitzontal que el màxim, el mínim, siguin la casa gran, diguéssim, de 350 metres quadrats, és allò que en deien abans antigament tocar morts. Perquè vale, bueno, doncs sí, ja ho sabem que pot haver-hi una casa amb que admeti un 350, però aquestes superfícies haurien de ser dràsticament revisades. Com jo crec que també en favor o en contra aquests 50 metres d'ampliació. 50 metres d'ampliació depèn, a la millor cap o a la millor 150. Ja sé que hi ha una regulació d'espais naturals, estic d'acord, però no pot ser aquest número tan tancat, i no és que ningú me n'hagi parlat, però potser sí que valdria la pena, en quant a usos, que és veritat que abans no podies ni viure-hi, per entendre'ns, a Collserola, i ara en canvi doncs els usos s'han ampliat. Bueno, no us vull dir res més, tot és molt inconcret, però una mica és inconcret per la pròpia complexitat del lloc i la pròpia complexitat inclús de la propietat. Deixeu-me dir només una cosa, hi ha finques de 50 i 60 hectàrees que no hi ha casa, que aquell propietari, què cony li expliques? I perdoneu la paraula, què cony li expliques amb ell de 50 o 60 hectàrees? Allà s'està, i si es crema bé, i si no es crema també. Nosaltres, i amb això sí que acabo, nosaltres de les, posem 8.000 hectàrees, 8 per 6, 48, 4.800 hectàrees, venim a representar amb les finques més grosses, evidentment, perquè només són 30 o 31 propietaris, venim a representar a la vora de les 1.000, el que vol dir que venim a representar uns 25%. Un dels esforços és realment que s'incorpori més gent, que se n'enteri més gent i poder, doncs, entre tots, administració i particulars, poder-ho tirar endavant. Res més, gràcies.